compartit escena, moments, teatres i la igualadina pubilla de Catalunya, aquella del Joc del Segle, aquella que li dèiem Vanessa, aquella que li dèiem, no sé, Jack, perquè també el va interpretar i va fer una imitació bastant coneguda, o la Guillermina Mota. Bueno, tenim avui, entre tots nosaltres, el gran plaer, el gran honor de tenir a Joy Bertran. Joy, com estàs? Ivan, salut, com estàs? Escolta, m'ha fet il·lusió perquè en poca estona, així molt breument, has dit moltes coses. I he vist passar tot, perquè gairebé tota la carrera pel davant. Home, és que si començo pel darrere tinc molta estona de programa, Home, unes quantes cosetes, Déu-n'hi-do, Déu-n'hi-do, allò que moltes vegades actualitzes el currículum a la pàgina web i dius, coi, fa patxoca, sincerament, allò que dius, un ha sortit ben variat, molt divers, variat i crec que molt interessant. I no és pedanteria, perquè estic parlant d'obres que he fet amb grans directors, amb obres que crec que, vaja, que han funcionat molt bé i de grans autors i acompanyada amb molt bons companys d'escenari, amb molt bons actors i actrius, com en aquests moments, amb el gran Àlex Casanovas a les cartes d'amor a la sala Versus Glòries. Una delícia, de veritat. I dia rere dia la gent surt emocionada, contenta i bé, és el que sempre dic jo del teatre. Per mi la finalitat és el que hem d'aconseguir és l'emoció. L'emoció al nivell que sigui, plorant, rient, reflexionant, és igual, però emoció, que sentis, que et passi alguna cosa quan ets allà, que surts després d'una obra canviat, t'ha passat alguna cosa, i amb l'obra aquesta ho aconseguim abastament, perquè vull dir, és molt bonica. Clar, és la relació de cartes, notes, postals d'una parella des que són infants fins que es fan grans. I veus passar tota la vida. Mira com tu encara has passat tot el currículum, doncs allà passem tota la vida de la Melissa i l'Andy. Ai, l'Andy i la Melissa, que és una obra, Cartes d'amor, que és un premi Pulitzer, senyors, que no és una cosa menor, tampoc, i s'ha de destacar. Sí, va ser nominat. Mira, hi ha una anècdota molt bonica, perquè l'autor, el Garni, que es diu Albert Ramsdell, ella firma A.R. Albert Ramsdell Gurney, o Garni, això ho dic per la pronúncia Gurney s'escriu, Gurney, però és Garni, va presentar l'obra a una editorial, i a l'editorial li van dir, no, aquí no publiquem teatre. I ell no l'havia pensat com una obra de teatre, ell havia pensat un relat. I l'editorial va dir, no, aquí no publiquem teatre. I li va donar la idea per dir, ostres, li van donar la clau per convertir-la en obra de teatre i va ser nominada al Pulitzer. I és un text, clar, quan són texts, això que has dit tu, que ha esdevingut un clàssic modern, perquè ha funcionat i funcionarà sempre. Perquè, esclar, parla de les il·lusions, les alegries, les esperances, les decepcions, els projectes, tot el que et passa a la vida amb aquestes dues persones i la relació que tenen entre ells, que és molt bonica, que és molt intensa, perquè sempre s'han estimat moltíssim i passen per la fase de quan són nens, que són amics, després, quan són adolescents, es comencen a agradar i ja hi comença a haver-hi l'atracció física, després l'amor, i mira que passen els anys, que és el que va fent l'amor de debò, sempre s'estimen aquesta parella i tot el que viuen és molt intens, s'estimen molt, perquè abans que res són molt amics, són còmplices en el sentit que s'entenen, són molt diferents l'un de l'altre, però en canvi es complementen molt bé. I clar, vull dir, una obra que parla de la vida i parla clar, és que la podran fer d'aquí 200 anys, quan vulguin, sempre ha funcionat, s'ha fet amb grandíssims actors, el Paul Newman i la Joan Woodward, el Gerard Depardieu, l'Anouk Aimée, l'Anouk Aimée també va fer amb l'Hélène Delon, la Sarah Jessica Parker amb el Matthew Broderick, vull dir, hi ha hagut realment parelles així, molt sonades, perquè és una obra molt llaminera que la vol fer, ostres, molts actors l'han volgut fer perquè realment és una delícia fer-la. Aquí sé que va fer una versió, la Montse Gullart amb el Sergi Mateu, em sembla. Ah, sí, és veritat, sí. I després es va fer una cosa, va estar molt bé també, que era diferents parelles
cada setmana fent la lectura cada parelles molt diferents. I això és molt interessant perquè veus el mateix text, però, clar, cada persona sent els sentiments d'una manera, els expressa d'una manera, o aquella persona, encara que siguin els mateixos personatges, una persona li potenciarà més, un actor li potenciarà més un aspecte que un altre, i és molt divertit veure el mateix text per diferents actors. Llavors, l'autor, el Garni, deia, va fer una nota dient que ell l'havia escrit pensat que era una obra escrita per un actor i una actriu que volia que llegissin les cartes. Darrere un faristol, asseguts, això és igual, però ell volia que fessin una lectura de cartes, podria ser una obra radiofònica, això es podria fer per ràdio, sí. Perquè és com una mena, podríem dir, de torneig dialèctic, és un... clar, es van contestant per cartes, i ell volia que, ell ho deia, ho suggeria que els actors llegissin. El que passa que jo crec que aquí també han estat molt encertats el Marc Rosic, que n'ha fet una adaptació brillantíssima. Doncs el Marc Rosic i el Jordi Andújar, que són els directors, van fer la proposta de teatralitzar-ho, fer una lectura teatralitzada. I crec que, ostres, hi hem aportat, no hem esmenat la plana al director, l'autor, en absolut, estem fent el seu text, però que pam, hi he posat un punt més, un plus més al fet de teatralitzar-ho, perquè, tot i que deixem ben clar que llegim cartes, sí que hi ha moments que, ostres, és com si les revisquéssim, aquelles cartes, com si aquella cosa passés en aquell moment. Els flaixos aquells en directe, aquells sí, perquè a més em fa molta gràcia, perquè moltíssima gent a la sortida ens ha dit, diu, ostres, primer diem, oi, tota l'estona llegiran, diu, i encara no ha passat ni un minut que ja ens n'hem oblidat que esteu llegint, perquè realment si cap bussen de ple ho estan vivint. I això ens ha passat cada dia que veus que la gent... I una cosa molt important que no vull oblidar-me és la música del Marc Sambola, que és una delícia, que ens va acompanyant al llarg de l'obra i és molt bonica perquè, clar, ho va pintant, també va fent el color de l'escena, moltes vegades, esclar, t'acompanya amb l'il·lusió, amb la tendresa, amb la tristesa, de vegades et va a la contra, no és que la música ens vagi a la contra, però nosaltres estem vivint una situació, però la música ja està anunciant que passarà una altra cosa. I ha fet una feina magnífica el Marc Sambola, també. El Marc toca les tecles molt bé, en molts espectacles. Les tecles i les cordes. Les cordes i tot. Li don un ambient, li don una vida, li don una calidesa, li don un contrast al que és el text, la trama, saps? La interpreta. Ell és un pianista que és com si fos un actor. Saps el que vull dir? Sí, no, exacte. És que la música es converteix en un actor més de l'obra, perquè va explicant què passa. Vull dir, clar, en molts moments això et fa un coixí magnífic, perquè ho va pintant tot, vas veient, ostres, ens acompanya i et dona, és això, el to d'aquella escena. Algunes vegades et dic, hi ha algun moment que no, que la música dius, ui, què passa aquí? Perquè veus que hi ha com si anéssim a la contra, que nosaltres sentim una cosa i la música ja està anunciant una altra cosa, que anuncia el que pot esdevenir. I està molt bé, és molt bonica, realment, i he fet unes composicions magnífiques. I tens un gran company en l'escena, l'Àlex Casanovas. Home, quin tros de galant. L'Àlex és que no hi ha paraules per definir la talla d'actor i... allò que diuen en l'ofici, el cul pelat que té. Saps què vull dir? Sí, senyor. No, home, realment som tant l'Àlex com jo, hem trepitjat uns quants escenaris i molt temps, i ens hem entès molt bé. Molta gent també, clar, aquestes coses en el teatre, encara que sigui, entre cometes, una mentida, és la mentida més real perquè ho vius de veritat, tot el que passa allà en aquell moment. Som els mentirers més sincers, no? Perquè el que passa en aquell moment, encara que sigui una ficció, tu en aquell moment ho vius de veritat. I és clar, jo dic, moltes coses no es poden fingir. Es nota molt quan en una companyia hi ha bon ambient, quan connectes amb un actor, i més a la sala Versus Glòries, que per cert és una delícia de sala, i el personal d'allà ho són també, són per sucar i pa. Però clar, en aquesta sala la gent és com si fossin allà amb nosaltres, ens acompanyen, i veuen qualsevol mirada, qualsevol somriure. I també ens ho diu tothom, diu, ostres, quina complicitat que teniu, diu, s'us nota molt, que us enteneu molt bé, perquè ja ho veus, amb les mirades que et fas, amb els somriures, es noten aquestes coses i ja ho saps tu, mare de Déu. Vull dir que... Sí, no, perquè si no hi ha una comunió entre sala, actor, taquilla i tot, les coses no arriben a funcionar. Per molt bona que sigui l'obra,
Si hi ha